Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. El grup bàsquet Canteres Tortosa va aconseguir dues victòries fonamentals per a les seves aspiracions de permanència a la segona catalana. Els tortosins van jugar el partit corresponent a la 23a jornada de Lliga contra el Vallfogona i van guanyar per 84 a 68. En este encontre, els tortosins van tenir un gran encert en els llançaments de 3 punts. D'altra banda, Cantaires va recuperar l'encontre corresponent a la 13a jornada de Lliga davant els Reus Ploms i també va guanyar per 79 a 71. Jordi Adell és l'entrenador del club bàsquet Cantaires. A un moment havia d'arribar el resultat del treball i ha arribat una setmana important. Aquesta setmana era clau. Tenien dos partits aquí Tortosa com a locals contra dos rivals directes a la classificació. La classificació està en un punt, estem sis equips empatats a 8 victòries, estem allà en victòria 1, victòria baix, 6 equips, i tot depèn d'un partit, no? Per tant, aquesta setmana jugarem dos partits a casa, per tant, era important, i vam aconseguir els objectius, no? Ara mateix, els ebrencs són vuitens amb 30 punts.